Bueno, aquí tenim a la Rocío i l'Esmeralda, que elles han estat unes de les persones pioneres, engrescadores d'aquest projecte de la pesta de Torrefarrera. Avui, que ja és el dia, després d'estar treballant quasi 8 mesos, com esteu? Molt nervioses, però molt il·lusionades. Esperem molta participació i que tot surti superbé. Rocío, quanta gent més o menys sou a la Rua? 270 aproximadament o així, sí, més o menys. Suposo que això ha volgut dir molta feina. Això ha volgut molta feina i des d'aquí de veritat que dono les gràcies a totes les companyes que són realment les que han treballat de valent i estic molt agraïda. Bueno, no és que hagi d'estar agraïda perquè sóc una més, però bueno, que estic molt contenta de que tot hagi anat tan bé. Sí. Si us veu una cara d'alegria... I de cansament també, però estem molt contents, de veritat, molt contents. Doncs vinga, de veritat. que vagi molt bé. Tenim el Sergi Burgués, que ell és el regidor de Cultura de Torrefarrera, una persona molt compromesa amb el poble, amb la gent, i que ha estat un dels impulsors de la Festa de la Pesta a Torrefarrera. Sergi, des de que vau començar a presentar el projecte a Tallers per la Festa fins avui, suposo que han passat moltes coses. Sí, han passat moltes coses i totes han estat molt importants i positives pel poble, perquè aquesta festa, aquests tallers i aquesta... no sé com dir-ho ara, no? Estic una mica nerviós. Aquesta activitat frenètica que hem tingut ha fet que el poble es mogui, es bellugui i participi, no? Que és el que ens interessa fer, no? O sigui, estem orgullosos del poble que tenim perquè avui poca gent es pensava que tinguéssim tanta gent com hi haurà sortint al carrer, no? Crec que és un orgull per tots, no? Bé, en aquest moment Torrefarrera ja té la seva festa personalitzada, podríem dir. O sigui, la Festa de la Pesta ja, com aquell que diu, es recordarà Torrefarrera o serà un fet emblemàtic del poble. Això creieu que de cara a edicions posteriors creixerà? Com ho veus, això? S'acabarà aquí? No, això no ha fet més que començar, no? Això crec que l'any que ve com a mínim se doblarà. Jo intento ser positiu en les coses i estic molt content. Jo sempre t'he dit que nosaltres érem conseqüents, que era molt difícil, però sempre intento ser positiu, no? I tindre il·lusió més coses. Aquest serà un projecte molt il·lusionant i que això no pararà, això no s'acaba. Això no ha fet més que començar i crec que serà un èxit. Com a Ajuntament heu estat els impulsors una mica d'aquesta festa, presentant el projecte, implicant-nos inclús personalment, com ho estàs fent tu. A nivell d'Ajuntament esteu contents també de la resposta que ha tingut el públic de Torrefarrera? A nivell d'Ajuntament la nostra feina és impulsar i tirar endavant iniciatives, no? I aquesta iniciativa sempre ens va semblar fantàstica i estem molt contents de tot, no? O sigui, estem contents de Tallers per la Festa, de Fúsic, dels professionals que ens heu ficat, gent molt bona i molt preparada, i estem contents i orgullosos de tindre una associació cultural com tenim, no? Nosaltres som els impulsors, però els que treballen és Cultural Torrefarrera i aquesta gent és fantàstica i segur que això no ha fet més que començar, no? No sol en la festa, amb tot, no? Això ha donat, no sé, un altre caire al poble més participatiu, que és el que interessa, no? Molt bé, gràcies, Sergi. Bé, tenim el Miquel entre nosaltres, que també és una ànima mater de la Festa de la Pesta de Torrefarrera. Miquel, tu has portat tota la logística, has organitzat a la gent, no sé, has fet un munt de coses. Avui deus d'estar derrotat? Fa 3 dies que no dormo i avui m'he aixecat a les 7 del matí i per organitzar tot lo de la plaça, guarnir i organitzar parades, s'ha tingut que portar neveres, beguda, taules, llenya, i ni ho sé. I bueno, i avui ara estem amb una horeta de sortir, estic molt nerviós perquè un no entén una cosa, l'altre tampoc, i a veure si ho puc acabar de manir i tornar, que em doni temps de tornar a repetir quan acabi explicat una altra vegada. Escolta, Miquel, jo recordo les primeres reunions que vam fer de tallers i el primer taller i tot això, i tu eres una mica escèptic, tu miraves una mica de lluny, i ara ha resultat que ets el màxim impulsor i l'organitzador i l'incentivador de tothom. Escolta'm, t'he de felicitar. Gràcies per la felicitació. El que passa que tinc molta por moltes vegades al resultat de les coses i hi ha gent que és molt per col·laborar, però n'hi ha gent que és més, i dic, si puc trobar gent de la que necessito, als puestos que necessito, doncs ho solventaré, i així ha passat, l'he solventat gràcies a segons quina gent. L'any que ve anirà millor encara. Gràcies, Miquel, i endavant. Gràcies.
Bueno, escolta'm, esteu preparats per avui, per la cercavila de la Pesta, per tota aquesta gran festa que entre tots heu organitzat aquí a Torrefarrera? Sí, i tant. Sí, content i esperant a veure l'hora de sortir. Sí, és ideal, vull dir, de cara al poble i molta gent pujarà de Lleida, molt bé. Escolta'm, aneu molt maquillats, molt ben vestits, amb llorer, no sé, tot això, no sé, és la primera vegada que feu aquesta història, no? Sí, és la primera vegada. I què? Creus que serà l'última o continuareu? Repetirem. Quins personatges representeu a la rua? Nosaltres som camperols i llavors ens hem maquillat una mica així encara de malalts per donar més el pego a la festa. Els guants pel fred, la bufanda... Anem preparats pel fred. Escolta'm, per què la festa de la peste? A veure, és una festa no s'hauria de dir festa, ¿vale? Lo que s'hauria de dir peste i prou. Llavors és perquè fa uns anys, el 1347, si no recordo malament, va haver un brot de peste molt fort aquí a Torrefarrera, llavors va arrasar amb quasi bé tota la població i llavors hem fet això per a representar una mica, per recordar una mica el que va passar en aquella època. Fer-ho d'una manera divertida. Ho volem fer així més divertit perquè ja que és una cosa tètric, llavors que sigui una mica més divertit, sempre recordant-ho però bé. Víctor, tu ets una mica el jefe de tota aquesta patolea que han fet aquest taller de percussió, els animes, els acompanyes... Com ho teniu això per avui? Bueno, de jefe no, de jefe sóc un índio més, hem tingut molta il·lusió de fer aquest grup de percussió i bueno, esperem que vagi a més i que tinguem més anys de fer més actuacions d'aquestes. Veig que teniu edats molt diferenciades, no? Això ha estat un impediment per fer el taller? Nanos des de 14, 13 i gent més gran? En absolut, en absolut. Aquí tothom té entrada i tothom participa i s'ho passen, bueno, de lo millor més bé. Bueno, avui sou la banda musical de la cercavila, no? Com aquell que diu, perquè... Bueno, tenim ajuda, però som els d'aquí, els del poble. Amb quin personatge representes amb aquesta cercavila? Soc el bisbe del poble. El bisbe del poble. I vas una mica a què? A lliurar de la pesta a Torrefarrera? O a recaptar diners de la gent de Torrefarrera? No, diners hi tenim, perquè hem comprat algunes relíquies a Oscar. Esperem que en un futur no nos les reclamin. Esperem. Uns quadres molt macos, Bé, aquí tenim a dos senyors amb unes màscares a la mà precioses, que crec que han sortit d'un taller que també han fet aquí a Torrefarrera, molt ben vestits, molt ben guarnits. Exactament què feu vosaltres? Bé, nosaltres som la comparsa del mal i nosaltres el que fem és anem al costat del carro, recollim els morts per la peste i ficant-los sobre el carro. Després haurem de cremar els cadàvers i tot això. Molt bé, doncs sou dos personatges tètrics, no? Sí, tenim que anar tot el rato serios i aguantant el que hi ha. I vostès, què hi fan amb aquest cercavila? Nosaltres salvarem a tota la gent d'aquesta gran malaltia que ens afecta. Resant algo? El Pare Nostre i 2 Ave Maries. Aquí tenim la Nelly entre nosaltres, que avui va de camperola, de miserable, amb un maquillatge, bueno, empastat, com aquell que diu. Tempestada total, no? Nelly, com estàs avui? Com ho viuràs avui? Com ho has viscut aquests dies? Bueno, ho he viscut molt emocionada, molt nerviosa i esperant que tot surti bé. Escolta'm, quanta gent més o menys sou amb aquest cercavila avui? Tinc entès que a vora 300 sortirem, I el recorregut és molt llarg o...? No, des d'aquí les escoles velles fins a la plaça Miramont, però és curtet el trajecte. Molt bé, doncs escolta'm, que l'any que ve vagi millor que aquest. Ho esperem.